en realitat, quan estem parlant que de la recerca bàsica surten bioemprenedors o gent que vol arribar a fer un spin-off, etc., aquestes persones estan pensant en transformar una cosa molt senzilla, i és ciència amb riquesa, o si vols tu, recerca amb riquesa. Què s'entén per riquesa? Home, té diverses cares aquesta riquesa, una és diners, evidentment, o economia pura i durament parlant, no? Però també poden ser pues, altres històries, com crear llocs de treball, com també crear, diguem, una massa crítica de persones involucrades en tot això, que crea sinergies i pot potenciar els productes i pot fer noves coses i nous avanços. Per tant, la riquesa és molt àmplia. Per tant, l'objectiu bàsic, de fons, sempre és transformar aquesta recerca en riquesa. Aquest és el camí. Què hi ha com a compensació? Bueno, pues, la persona que ha fet l'espin-off i que ha fet aquella petita empresa tindrà compensacions personals, de satisfacció personal, tindrà econòmiques, tindrà de futur, estarà creant coses, hi haurà molt, però també hi ha una altra associada que és secundària, que va a la societat civil, evidentment, sí, sí. Però és que aquest és el camí, no hi ha un altre, eh? O fem això o ens dediquem a el que sigui. Jo parlo per experiència molts anys i no ens equivoquem. Un país que ve del desenvolupament, com també hem vingut nosaltres, no sé a quin punt estem, no? Però també venim d'aquí, hem tingut que fer diverses etapes. La primera etapa és saber copiar. La segona és saber copiar bé, amb qualitat. I la tercera és innovar. A on estem nosaltres? Pues nosaltres estem ja a la de la innovació. Els xinus potser no estan, però no ens enganyem. Ells tenen una massa crítica humana molt important. Acabo d'arribar de Hong Kong i està visitant un parc científic i, escolta'm, impressionant. Per tant, ara no, però potser d'aquí 5 anys d'allà començaran a sortir moltes coses. Perquè han seguit aquesta línia, copiar, copiar amb qualitat i després innovar. Mira, en aquest moment és complexa. Estem passant un moment de molta crisi i no m'atreveria a dir res, perquè mira, per ocupar aquests espais necessites que una inquietud, però una inquietud que la definiríem com un somni. És el somni de la gent que vol fer alguna cosa, que vol construir coses. El somni d'aquesta gent està directament relacionat amb el que està passant amb l'entorn. Un entorn depressiu, un entorn trist, un entorn de pessimisme, doncs no afavoreix aquestes coses. Perquè la gent, per envalentonar-se, per sortir, per fer coses, per lluitar, doncs té la sensació de que tots són pals a les rodes. Què passarà amb tot això? Bueno, doncs mira, no sé, nosaltres a l'Associació d'Empreses de Biotecnologia en aquest moment hi ha unes 60 spin-off, no? 60 empreses, de les quals 7 o 8 seran grans, però l'altre són empreses petites, amb una gran il·lusió, s'estan trobant amb la realitat de fer empresa i trobaran solucions, o sigui, faran els tres passos. Tenen la il·lusió, descobreixen la realitat, que no és fàcil, però al final saben trobar la seva solució. Tenim una gran centres de recerca a Catalunya, per tant, hi haurà gent amb inquietud, hi haurà gent que està treballant. No? Vull dir, ara fa un moment estava fent una miqueta de mentorització a un grup de tres joves que volen muntar un spin-off. I un d'ells em va trucar i em va dir, escolta, va veure Copines, volem presentar el projecte. I m'han vingut a presentar el seu projecte. Jo els he animat i tindreu aquest problema i tindreu l'altre, i mireu per aquí, i mireu per allà i vineu a veure aquest. I com això n'hi ha molts. Per tant, jo crec que jo sóc optimista en aquest sentit. Ara, dius, és fàcil ara fer-ho? No. Tampoc ho era abans, m'entens? L'únic que passa és que ara a sobre pues veus pues tota la problemàtica social que hi ha. No hi ha una situació que duri 10 anys. Això és el primer principi de l'evolució, m'entens? Per tant, hi ha moments més baixos, hi ha moments més alts, hi ha moments que és més fàcil, hi ha moments que és més difícil, però si un té la voluntat, aquella il·lusió que fa moure en una direcció, pues continuarà marxant. Amb més o menys dificultat, però continuarà marxant. Mira, ara és difícil, en canvi aquests tres joves pues, volen fer l'empresa.